Jo em dic Gil Gelpi, sóc escultor. Ella és la Bàrbara Puigventós, fotògrafa, i junts hem creat aquesta exposició, Rizomas. Llavors, en aquest projecte, nosaltres hem volgut fer com un retrat de cada barri on estarem en tres, i pensant el barri com si fos un organisme o un cos. O sigui, cada cos està format per òrgans i per cèl·lules i, a la mateixa vegada, cada barri està format per col·lectius i per persones. No? Les persones serien, diguem-ne, les cèl·lules que componen cada barri. Llavors, hem fet una tria de quatre persones o col·lectius per fer un retrat com si fos un retrat microscòpic del barri, no? A partir d'aquestes persones. El projecte i l'exposició que podeu veure aquí al Centre Cívic de Cotxeres de Sants retrata aquest procés amb una foto artística utilitzant escultures i la persona per retratar la seva història una mica dintre el barri, la seva història personal, i també després un seguiment de fotografies documentals, que serien retrat de la vida del quotidiana, no? De cada persona dintre del barri. Teniu també l'escultura, que ha estat part d'aquesta escenografia que hem creat. Està també a la sala i la podeu veure, i veure-la en la foto i en vida real, com una mica per entendre el context, no? Que volíem retratar. O sigui, jo crec que estem molt agraïts de com s'ha donat la gent, que ens ha obert casa seva, i sobretot l'amabilitat, la confiança, que ens ha permès treballar molt a gust amb tots ells, no?